i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Hola, benvinguts i benvingudes de nou a la Casa Sonora de la Gent TMB. Avui continuem amb els episodis que estem dedicant a la lluita contra la leucèmia, que és la causa solidària que han escollit, que ha escollit la plantilla aquest any. Comencem. La iniciativa solidària Mouta és un dels projectes de la Fundació TMB. Per parlar-ne tenim avui amb nosaltres l'Antònia Cruz, que és la coordinadora de projectes de la Fundació. Hola, Antònia. Hola, Carme. Bon dia. Per començar pel principi, per qui no conegui què és la Fundació, ens pots fer 5 cèntims de què us dediqueu? Sí, mira, la Fundació TMB és una entitat sense ànim de lucre que es va fundar el 2010 i que és l'instrument a través del qual es vehiculen les polítiques de responsabilitat social i sostenibilitat de la companyia. Centra bàsicament en 4 àmbits d'actuació. El primer serien els projectes culturals, els quals acosten el nostre entorn cultural a la ciutadania a través d'activitats i accions que es desenvolupen a les xarxes de metro i bus. El projecte educatiu, que a través del qual volem transmetre els valors d'una mobilitat sostenible, a través d'un programa d'activitats que afecta totes les etapes educatives, a patrimoni històric, que bueno, com bé sabeu som empreses centenàries i aleshores ens preservem i fem la màxima difusió de tot el nostre patrimoni històric i cultural. I per últim, i que és el que ens ocuparia aquest dia avui, els projectes socials, que a través dels quals es promouen els valors de la solidaritat i la cooperació entre la plantilla i la ciutadania, també. Dintre dels projectes de la companyia que ens comentaves, avui és el Mouta el que volem comentar. Ens pots dir una mica en què consisteix, com és el procés? Doncs sí, mira, el projecte Tria la teva causa i Mouta comença a principis d'any, recollint projectes que la plantilla ens fa arribar, vale? Qualsevol company o companya que vulgui, que tingui una causa, que tingui un projecte que vol donar a conèixer, presenta aquest projecte i després al cap d'unes setmanes es fa una votació per triar-ne el que més agrada a tota la plantilla. Aquí vota tota la plantilla i finalment tenim una causa escollida que es comunica a mitjans del mes de juny aproximadament i que després es converteix en la principal iniciativa solidària de la companyia, per la qual es prepara tot un seguit d'accions que es desenvolupen, que tenen lloc durant el darrer trimestre de l'any. Uh-huh. Vale? Mira, per fer una mica de balanç, no? Aquest any estem celebrant la 13a edició, però ens hem mogut per les malalties minoritàries, per els infants, hem lluitat contra les violències masclistes. Bueno, ens hem mogut per moltes coses. És un projecte molt consolidat, pel que veig. Sí, és un projecte molt consolidat, sí. I em consta que molts anys aquest també està molt renyida la votació, sí, hi ha poca diferència. Sí, sí, l'any passat va passar exactament el mateix, va haver-hi molt poca diferència entre el primer i el segon projecte que finalment va guanyar. Finalment ha guanyat el projecte que presentava una companya, la Beatriz Mera, sí, que és Mouta contra la lluita. La lluita contra la leucèmia i altres malalties oncològiques de la sang, i que la Fundació Josep Carreras és la que apadrina aquesta causa. Perquè és així, no? Ho presenta una persona individual, un treballador o treballadora, però ve acompanyat i assessorat per una ONG, una entitat. Sí, una entitat, correcte, uh-huh. Sí. En aquest cas és la Fundació Josep Carreras que apadrina aquesta causa i, bueno, com va dir la Bea, no? En l'episodi anterior, pues, ella presentava un projecte que va patir amb la seva persona, vaja. Sí, de fet, la Bea va estar aquí i ens va explicar que havia patit una malaltia oncològica de la sang i que arrel d'això va tenir molta relació amb la Fundació Carreras, que és la fundació que es dedica a aconseguir o a coordinar el tema dels trasplantaments de medula per als pacients que ho necessiten. O sigui, que treballeu a tres bandes durant el Mouta. La treballadora que proposa la causa, l'entitat que li dona suport i la Fundació TMB. Seria així?
Sí, correcte. Sí, nosaltres, un cop es publica la causa guanyadora, ens posem en contacte amb la persona que lidera el projecte i amb l'entitat que la padrina, per tal d'establir un vincle estret perquè tot surti el millor possible. Posem a disposició d'aquesta entitat i de la persona tots els recursos que té la companyia per poder dissenyar un programa d'accions i donar-li la màxima difusió. Aquí m'agradaria dir també que aquestes activitats, no, aquest programa no el fa la Fundació TMB en solitari, sinó que participen moltes àrees i molts departaments de la companyia, que és un treball de tothom, una feina de tothom. Clar, començant per la Beatriz, que és la persona que ho va proposar i que va passar per aquest tràngol de la malaltia i de tenir, per sort, aconseguir un trasplantament de medula, fins a companys de diversos departaments. Clar, que participen. Per exemple, l'activitat que teniu ara en marxa és l'exposició. Sí, exacte. Sí, sí. L'exposició que la Fundació Josep Carreras ens ha cedit perquè es pugui veure el passadís de Diagonal, l'enllaç de la línia 5 amb Ferrocarrils de la Generalitat. Sí. Què trobarà? Com animaries a la gent, a que els companys, companyes o al públic en general, a que vagin a veure l'exposició? Què hi trobaran? Mira, jo crec que és una exposició que sintetitza molt bé les dades més rellevants i la feina que fa la Fundació Josep Carreras envers aquesta lluita contra la leucèmia i altres malalties oncològiques de la sang. No? Explica molt bé a què es dediquen, quins són els principals projectes que porten a terme i sobretot pues, conscienciant a la gent de que necessiten de la ciutadania i de les institucions públiques per poder assolir els seus objectius. Sí, de fet, ens comentava la Beatriz, i és un tema que es pot veure a l'exposició, que 3 de cada 4 pacients, que és una dada una mica desconeguda, no tenen un familiar compatible. Llavors ens feia entendre com d'important era apuntar-se, inscriure's al registre RedMo per poder ser en un futur donant de medula. Crec que, a més, feu un parell d'activitats més. Sí, tenim dues activitats més que es duran a terme durant el mes de desembre. La primera és una activitat infantil que tenim el 14 de desembre, que es farà a l'estació de Guinardó Hospital de Sant Pau, de la línia 4, i que hem convidat a l'escola Torre d'en Melis del Guinardó a que vinguin a sentir un conte a contes, que la Fundació Josep Carreras té editat un llibre, un conte infantil que es diu El bebé forçut, i aleshores farem una activitat de conte a contes. Aquest conte explica, des de la perspectiva d'un nen malalt de leucèmia, en què consisteix la leucèmia. I després, la segona activitat, que en realitat són dos, és una xerrada col·loqui, però prèviament, durant tot el dia, tindrem una jornada de captació de donant del moll de l'os, ¿vale? perquè tothom que pugui vulgui fer-se donant es pugui informar i fer-se donant. I després, a la tarda, comptarem amb una ponent, que és la Núria Mariegues, que és la coordinadora, precisament, del RedMo, i que ens parlarà en què consisteix la donació del moll de l'os, en què consisteix tot aquest procés. Sí, ho hem abordat als altres dos episodis, que ens comentaven que no és tan traumàtic com molta gent s'ho pensa. Correcte, sí. Jo vull aprofitar precisament a aquest canal per engrescar la gent i que qui vulgui i que pues regali vida, com diu la Bea, no? Com va dir la Bea en l'episodi anterior. I a banda de que vinguin a fer-se donants, o com a mínim a informar-se, també a participar en les activitats d'enguany. Que està tothom convidat. Les activitats d'enguany i, de cara a l'any vinent, fins i tot proposar una causa pròpia. Clar, sí, evidentment, també. Convido a tothom que s'engresqui i presenti els seus projectes per futures edicions del Tria i el Mouta. Vosaltres els ajudeu? Vull dir, pot haver alguna persona que digui, doncs jo no conec una associació molt directament o serà massa feina, vull dir, qui presenta una causa, vostè a darrere, vosaltres. Sí, nosaltres estem a darrere de totes, des del començament, un cop es publica la causa guanyadora i donem el suport tant a l'entitat com a la persona que guanya aquest projecte, que lidera el projecte.
Bueno, doncs moltes gràcies, ha estat molt, molt clarificador com funciona tot i com funcionarà aquest any en concret. Ens acomiadem i també als oients i als espectadors fins al proper episodi de la Casa Sonora de la Gent MB. Adeu.